Estem presentant les convocatòries culturals del Vicerrectorat de Cultura de la Universitat de València. Es tracta de tres convocatòries pensades per a que els estudiants i la comunitat universitària puga crear de manera col·laborativa els seus projectes culturals sent protagonistes de l'acció cultural. Aquestes tres convocatòries, que s'anomenen Activa Cultura, Activa Música i Activa Fest, són convocatòries en les quals el Vicerrectorat de Cultura tenim, a més, el recolzament de la Fundació per Amor a l'Art i la Fundació Antoni Amir. Aquestes convocatòries és un projecte nou que hem pensat des del Vicerrectorat de Cultura i Esports, des del Servei de Cultura Universitària, per a obrir la cultura, per exportar o irradiar la cultura de la nau, del Centre Cultural de la Nau, als campus universitaris i fer participar la comunitat universitària. No tan sols l'estudiantat, que també, evidentment, però també, per exemple, en la convocatòria d'Activa Música, el PAS i el PDI. Però el que es tracta és d'impulsar, de motivar la realització de projectes en diferents àmbits musicals, artístics, per tal de que el nostre estudiantat s'impliqui i també desenvolupi aquestes potencialitats. És una iniciativa original i creativa per part de la vicerrectora de Cultura i Esports i també la directora de Servei de Cultura Universitària. Per tant, estem molt animats en esta presentació i en que tots aquests concursos realment facin que el nostre estudiantat, sobretot, s'impliqui en els diferents campus, també en l'àmbit de la cultura. Universitat de València.